Bon dia pel matí. Mira, veus, per allí sortirà el solet. I aquesta és la panoràmica que tinc. A l'aixecant de dormir. Llàstima que amb el meu mòbil se veu més malament que quan estàs aquí, eh? És que no es pot reproduir, eh? És que aquí amb el mòbil sembla una cosa i la veritat és que és una altra. La vista té com si fos un zoom. Ara faré zoom i veure com canvia, com canvia tot. Això seria el que jo veig, així. Ah, sí. ah, que és més maco així. El que se fa saltar la... no, no, no. No grave tot seguit. Deu estar actualitzant-se algun. Petonets.